L'Ajuntament de València, la Generalitat i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua han firmat un conveni per a promocionar l'ús del valencià. La firma l'escenificaren Joan Ribó, alcalde de la ciutat, Vicent Marçà, conseller d'Educació i Cultura, i Ramon Ferrer, president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Este conveni té per objectiu impulsar i consolidar en les administracions públiques les estructures de promoció del valencià que faciliten el seu ús intern i en les seues relacions cap als ciutadans, així com la projecció social de la llengua a través d'una xarxa d'oficines de promoció. La firma del conveni tingué lloc dijous passat 20 de maig, sumant-se la ciutat de València a més de 70 municipis de tota la comunitat valenciana que firmaren anteriorment convenis semblants. Ribó es mostra molt satisfet per una acció promocional que vol fer de manera coordinada amb l'AVL. Precisament, el seu president va fer veure com el fet que els actuals mandataris valencians usen el valencià fa que el poble es sume també a usar-lo d'una manera normal. Finalment, el conseller d'Educació, Vicent Marçà, recordà que la Generalitat ha obert una línia d'ajudes financeres per valor d'1 milió d'euros per a la promoció del valencià en l'àmbit municipal. Ens queda molta tasca per fer, però amb dues idees. La volem fer de forma coordinada amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, amb les institucions autonòmiques, perquè sabem que és un treball a llarg termini, però que és un treball que volem anar consolidant dia a dia per a fer d'aquesta ciutat algo que és raonable, que és, donat que és la capital d'aquest país, que en València, es parla en valencià, sembla d'allò més raonable. Aquest és l'objectiu, que aquest Ajuntament parli amb normalitat la llengua dels valencians, que aquest Ajuntament pugui fer tots els serveis amb normalitat quan se'ls demani en valencià i que aquest Ajuntament siga un centre per irradiar normalitat en l'ús del valencià. Fa ja molts anys que el valencià s'estudia i, per tant, els que tenen 40 anys l'han estudiat i el coneixen. Per què no el practiquen? Per què l'ús social no correspon a aquesta educació? Perquè com els elements més importants, digues l'alcaldessa, digues el president de la Generalitat, digues tots els que manaven, no l'utilitzaven perquè el vaig utilitzar jo, no fa falta per res. Quan ara estan utilitzant-lo i com ells el saben, això exponencialment se va a disparar. I jo crec que és el moment de l'exemple, el seguir l'exemple dels que estan manant, que fan el valencià una cosa normal i natural, el que va pel carrer dirà, jo no soc menys, i per tant exponencialment. De poder-ho fer. De fet, el proper divendres, dia 3 de juny, convocarem als regidors i als tècnics de normalització lingüística dels 70 ajuntaments i d'alguns d'ells que encara no han signat el conveni però que volen també formar part, de més de 80 ajuntaments, i els que farem serà coordinar les polítiques del conjunt de municipis i territoris, perquè el que volem és que tot allò que fem tingui el màxim impacte, i per a tindre el màxim impacte hi hem de col·laborar les diferents administracions. Per tant, estem molt contents que avui hagi sigut la capital del nostre país la que es sume a aquest projecte i sobretot la voluntat de cooperació entre les diferents administracions per a que el valencià es normalitzi el seu ús i que com a llengua pròpia estiga tractada com es mereix, amb especial rellevància, que d'altra manera és el que posa inclús en l'Estatut i en la pròpia Constitució.